Surfejar sobre un generador d'onades és possible aquests dies al Saló Nàutic, que enguany busca convertir-se en una experiència pel visitant amb un centenar d'activitats programades. Volem que es visqui la visita al Saló des d'un altre punt de vista, des d'un altre prisma, i que realment el visitant, a part de veure el producte, que és realment l'important, s'emporti una experiència vital diferent. El sector viu un bon moment amb un augment de les matriculacions d'embarcacions d'esbarjo d'un 12% respecte a l'any passat. Jo crec que estem en un moment positiu. Hi ha un increment important del nombre d'estants, amb un 17%, que hi ha un increment important de gent que compra vaixells, hi ha un important augment, importantíssim augment, de la gent que lloga vaixells en aquest moment. Per tant, podríem dir que s'està recuperant l'activitat nàutica. Aquest increment s'ha notat especialment en les petites embarcacions. Per exemple, aquesta empresa de caiacs, que comercialitza un sistema de pedals únic a Espanya, ha multiplicat per 6 les seves vendes en els darrers 5 anys. Està accedint més gent dintre d'aquest sector nàutic. Abans la gent es pensava que la nàutica era tot luxe, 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 i s'està veient que no, que per preus molt econòmics estàs disfrutant igual d'un dia de mar i de platja. El Saló, a més, presenta moltes novetats en accessoris, com aquests neoprens que han sortit al mercat fa escassament 2 mesos i que estan íntegrament fabricats a Barcelona. Somos chicas del mundo del kitesurf y ahí realmente sale la idea, porque no hay muchas cosas para ponerte que dices, wow, me siento guapa, es lindo. S'espera que més de 50.000 persones visitin el Saló Nàutic, on destaquen 70 nous models d'embarcacions. Entre ells, el Moll d'Espanya s'hi exhibeix el més gran, de 40 metres d'eslora.